En aquest ben dit parlarem de mig, mitja, enfront de mitjà, mitjana, usats com a adjectius. Com per exemple, en mig salari, enfront de salari mitjà. Mig, mitja, indiquen que és la meitat d'alguna cosa en sentit literal o figurat. Van situats davant del substantiu mig jornal, mitja vida. S'ha gastat mig jornal en roba. Va passar mitja vida treballant com a fuster. Mitjà, mitjana, expressen que és igual de distant de dos extrems, en termes aproximats o estadísticament exactes. Van generalment darrere dels substantius. Salari mitjà, vida mitjana. Així, el salari mitjà és de 900 euros mensuals. La vida mitjana d'aquests aparells no arriba als 7 anys. Per tant, parlem d'ensenyament mitjà entre l'elemental i el superior, d'edat mitjana entre l'antiga i la moderna, de classe mitjana entre l'alta i la baixa, de termini mitjà o a mitjà termini entre el curt i el llarg, o de talla mitjana entre la gran i la petita. Igualment, parlarem de la burgesia o la noblesa mitjana entre l'alta i la baixa, o d'un nivell acadèmic o econòmic mitjà entre el baix i l'alt. En sentit estadístic real, tenim usos com temperatura mitjana, velocitat mitjana, preu mitjà, punt mitjà o terme mitjà, o amb un valor aproximat, el lector mitjà, el ciutadà mitjà, que equivalen més o menys a el lector o el ciutadà més corrent, o el que ocupa la centralitat entre els extrems. Ben dit, usarem només mig, mitja, quan designem la meitat d'alguna cosa, i utilitzarem mitjà, mitjana, quan indiquem que se situa entre dos extrems, de manera aproximada o estadística.